Conseller, president d'Ascen, president de Felim, president d'Efinil, president d'Azene, director general de Relacions Laborals, que està aquí, directora territorial de l'Inspecció de Treball, membres de l'associació, senyors i senyors, i representant dels sindicats. Penso que si em deixo algú com exclusiu. Primer de tot, agrair un cop més, un any més, que m'havíeu invitat a aquest sopar, com he dit, ja quasi em trobo com a casa en aquest sopar, no? És un dels sopars que potser, com diuen els equips de futbol, doncs hi vinc els últims anys i vinc tot seguint, no? Clar que el Madrid no porta rècord de 15 partits, però jo porto 3 anys seguits venint en temps, no? I per tant també deixeu dir 4 paraules, perquè ho agraeixo perquè em sento com si estàs a casa, estan amb vosaltres. Primer que no, també felicitats als empresaris guardonats. Jo crec que guardonar empresaris crec que és important. El primer que ho fem amb molta il·lusió i crec que aquí també ho fem en el mateix sentit, perquè la feina de ser empresari és feixuda. I per tant, de quan en quan, un reconeixement és important. Un reconeixement dels altres companys cap a un company que se li està fent els mèrits. També voldria ressaltar la gran col·laboració que ja Josep Tres ja ho ha esmentat, que tenim entre Ascen i Pimec. La veritat és que és una de les organitzacions que està a Pimec amb la qual col·laborem més i amb la qual hem aconseguit més fites. I això vol dir que hi ha un equip que val la pena i que el comanda Josep Tres, i doncs agraïm molt les coses que hem fet conjuntament. Jo les tenia aquí llistades, però per anar ràpid, per no allargar-me, com que tu ja els has comentat molt bé quasi totes les coses que han participat, doncs crec que m'ho puc saltar i parlar d'altres coses, no? Però sí, és evident que encara en tenim per acabar de coses, encara hem de fer... No s'acaben mai, la feina no s'acaben mai. Però hem aconseguit fites importants, superades a la contractació pública, que crec que és una de les coses que es va treballar molt en equip, també, en CD, i jo espero que coses com aquestes es puguin continuar, no solament a nivell de Catalunya, sinó en d'altres àmbits que també ens toca lidiar coses, no? Per exemple, estem parlant del tema, un dels temes que hem de solucionar és el tema dels cobraments per part dels subcontractistes. Aquí hem tingut un exemple a l'Ajuntament de Barcelona que vam participar en que ells fessin que exigissin als seus proveïdors els mateixos terminis de pagament amb els subcontractistes que ells paguen. És a dir, si l'Ajuntament de Barcelona està pagant a 27 dies, llavors l'Ajuntament exigeix als seus proveïdors que paguin els subcontratistes al mateix termini. Això és molt bo, és una manera que en cadena es compleixin els pagaments, que això és una vergonya nacional. I també estem demanant a l'administració, i amb això ells també han participat, que hi hagi un pagament directe de l'administració al subcontratista en el cas que el contratista no pagui, que hi hagi directament aquesta acció. Si podem avançar en aquestes dues coses, haurem avançat molt en un tema que avui, com vostès saben, és un dels problemes grossos, que és el de cobrar. En resum, parlant d'Ades, jo diria, molt satisfets, esperar continuar comptant amb ell, i jo també em feia ressò del prec que ha fet el Josep, que participeu en la nova junta directiva, perquè a les organitzacions en compte de l'Iceble no tothom hi vol participar. I és una feina molt important per tots els empresaris. Això és com els que porten les associacions de veïns, els que estan a les juntes. Aquesta gent treballa per tots i s'ha de fer un esforç. Ja sé que és incòmode, perquè si volen portar l'empresa, a més a més, estar en una junta que s'ha dedicat i hores, doncs és incòmode, però val la pena sacrificar-se en bé de tots els col·lectius. Això des de primer ho apreciem molt, amb la junta que tenim, i també jo em faig ressò que el Josep tingui un bon suport amb la nova junta que hagi de sortir. No veus coses més, només dir-vos que, com ha dit en Josep, vivim uns moments, el sector vostre, Déu-n'hi-do les que ha patit i les que està patint. I m'alegro molt d'aquest èxit que s'ha tingut amb el tema de la representativitat sobre les grans empreses, que crec que aquest és un tema important aconseguir. Vivim un moment o ens estanquem o creixem. Sembla que estem enmig d'aquest dilema de dir, es parla de la deflació, una cosa que quasi no la coneixia, però com a mínim se'n parla, vol dir que algunes possibilitats hi ha.
acabaremos este año amb un IPC del 0% aproximadament. Quan estem, diguem, amb un IPC pla, no? Però important és dir també que nosaltres detectem que les pimes estan creant ocupació. O sigui, aquesta és una realitat. Hi ha una constant de creació d'ocupació de les pimes, malgrat que hi ha una resistència a l'ocupació. És a dir, s'ha patit tant en regularitzar les plantilles durant anys que ara hi ha empreses que tenen clara necessitat que defensen i els hi costa agafar-la. Però malgrat aquesta resistència que es vencerà, perquè això només falta que hi hagi una certa tranquil·litat econòmica, doncs les coses aniran canviant. Però jo tinc que dir-los que aquest any acabarem l'any creant ocupació. Jo crec que l'ocupació creixerà un 1,4% aproximadament. I que la majoria, com deia, d'empreses venen més que l'any passat. Per tant, són dades optimistes. Fins i tot diria algunes millors que els que Europa està tenint, no? Però això no treu que davant d'aquesta situació de risc de deflació hem de reactivar. No ens podem quedar en aquesta situació. Europa ho està intentant, el que passa és que amb Europa ens passa allò de que una cosa és el que es diu i una altra és el que passa. No? Fa un temps es van posar en marxa 400.000 milions per donar crèdits a les pimes. Però això s'està avançant molt poc a poc. Avui les entitats financeres estan donant una mica més de crèdit, però jo crec que encara estem en aquella fase on donen tret el que no necessita. El que realment té un cert risc, encara hi ha molta por per part de la banca per donar-li finançament. Per tant, aquí hem d'avançar i Europa aquí té que apretar perquè aquests 400 milions baixin cap al teixit de pimes i reactivin les nostres empreses. És a dir, sense reactivar les pimes no hi haurà reactivació. Sense donar-li crèdit a les pimes no hi haurà reactivació. I aquest és un tema que crec que a Europa el tenen clar, però a Europa li costa molt que les decisions siguin efectives. Ara també s'ha parlat d'una altra injecció de 315.000 milions per reactivar l'economia. Veurem com es destinen. La intenció és bona, però el que s'ha de fer és no perdre el temps, perquè crec que en aquests moments ens convé molt reactivar l'economia. Per Espanya és Europa, per generar llocs de treball, ens convé que torni el crèdit i ens convé doncs, que les ventes de les empreses millorin. No? I per tant, com he dit, vivim temps d'alternança de riscos i oportunitats. No? Amb el sector vostre, Josep, saps que estem a la vostra disposició per ajudar en tot allò que puguem continuar col·laborant i no ens desanimem. És a dir, jo crec que estem en una fase de començar a pujar millor, les coses milloren. Ja han dit que les empreses venen més, que es comença a contractar. El tema del crèdit no empitjora, no millora gaire, però tampoc empitjora. Per tant, jo crec que tenim una sèrie d'indicadors que ens fan que haguem de ser optimistes i que ara seria una llàstima desanimar-se. Ara és el moment d'aguantar i intentar que la millora econòmica que es vagi produint doncs es vagi bé a l'empresa. Però això sí, sense deixar de posar en marxa tots aquests mecanismes de competitivitat que continuarem necessitant. I això és un prec que jo també faig, no sols amb els empresaris, sempre es poden millorar les coses dels empresaris. Per molt que sempre que unió l'ajusta tot, amb imaginació es pot millorar els costos, es poden millorar moltes coses, i això vol dir una competitivitat que necessitem continuar a tenir. Ara, no hem d'estar sols en aquest tema. Les administracions ens han d'ajudar. Fa poc temps una persona del govern central els deia a Dimec que, bueno, pues que l'objectiu de la competitivitat no el podíem deixar i que nosaltres com a agent social havíem de dir-ho a tothom això, no? Havíem de defensar la competitivitat i bueno, com que hi havia confiança i estàvem quatre persones doncs jo diria, no, si escolta, si coincidim totalment en què hem de defensar la competitivitat però clar, si l'energia ens puja si els costos socials en lloc de baixar com s'havia promès continuen de goteig de pujades continuen de goteig de caigudes de subvencions si no hi ha crèdit doncs potser ens ho poseu molt difícil als empresaris perquè parlem de competitivitat. Alguns té que tirar una mà. L'empresari haurà de ser competitiu a casa seva. Però aquests grans eixos que influeixen com l'energia, com el tema financer i els costos socials són els tres grans pilars dels costos d'una empresa. I per tant, si aquí doncs, ens prediqueu competitivitat, però la realitat és que esteu pujant els costos, doncs per aquí no n'hi ha mai lloc. Per tant, per acabar, no us desanimeu, continueu lluitant, crec que les coses estan millorant i ara és el moment de començar, com deia Josep, de no continuar patint, sinó de començar a veure que podem deixar una mica de patir. Moltes gràcies, que disfruteu del sopar
i com que estem a prop, doncs molt bon Nadal.